En el programa CEFET de la Fundació Inform utilitzem la metodologia d'aprenentatge Learning by Doing i a través de la pràctica professional i en un entorn d'empresa formem persones en la gestió i l'administració d'empreses, comerç i màrqueting. A l'estat espanyol hi ha més de 300 empreses CEFET i en l'àmbit internacional la xarxa s'amplia a més de 7.500 repartides en 42 països. Totes formen part de la xarxa internacional d'empreses simulades European Pen International i totes es compren i es venen les mercaderies o els serveis que necessiten. Imagineu-vos que formeu part d'una empresa simulada CEFET. En aquest cas, no seríeu alumnes, sinó treballadors que desenvoluparíeu les mateixes tasques que en una empresa real i aprendríeu treballant, aprendríeu fent. Aprenentatge en xarxa amb altres empreses simulades CEFET. Pràctic, transversal, polivalent, augmenta el grau de motivació, minimitza l'abandonament escolar. Formació inclusiva, desenvolupa les competències tècniques i socials i millora considerablement el procés d'incorporació al mercat laboral. Facilitem l'aprenentatge i entrenament de situacions, tasques i processos reals. L'alumnat des de la plataforma CEFET disposa de tots els serveis externs per una bona simulació empresarial: bancs, agència tributària, seguretat social, empreses de transports i empreses proveïdores, entre d'altres. Gestiona operacions de compra-venda amb empreses d'altres països, participa en fires internacionals d'empreses simulades i en estades internacionals Erasmus+. Més de 8.000 persones anualment reben formació en una empresa CEFET. Aturats, alumnat de formació professional, universitaris, emprenedors, garantia juvenil, segona oportunitat i col·lectius vulnerables. Som un projecte de referència des del 1987. La metodologia CEFET està present en la formació per l'ocupació, formació professional reglada, transició escola-treball, emprenedoria, estudis universitaris i col·lectius vulnerables. Des d'Inform, impulsem un canvi formatiu i l'aprenentatge al llarg de la vida. Innovem entorns d'aprenentatge i facilitem l'empoderament i la participació de les persones en els seus itineraris formatius.